A Carax, no sé, Julia, perché la cosa costa è un po' del teu carattere. Luna, al mig, perquè de cops pot s'obligar, mais sinon fas molt bé, mais de cops oblides. Jo tinc un dubte als meus treballs. نقطة بزاف practical l'EXCAP al mig, perquè a cops fas molt bé els treballs i a cops la lletra no és molt bonica, però sinon és molt bé.